La barca de la nit. El meu llit és una barqueta. La mare em dona un cop de mà per guardar-me de refredar. Pujo a bord en cert vespre i crido bona nit als companys de port. I tanco els ulls i ja els oblido en la foscor sense record. Sovint m'hi embarco alguna cosa, com fan els mariners prudents, potser un pastís de color rosa o un conte de bons i dolents. Tota la nit navego en dansa, però quan torna a fer-se clar, bona el moll a l'estança en la terra. Estalvi, puc tornar.